que no li havia donat hora. Ella li respongué: l'hora la dono jo, però ell va replicar: no sempre, no sempre, no sempre. Ara a mi no em va bé, perquè tinc l'agenda plena. Truqueu dimarts que ve i ja trobarem una altra hora. Això és irregular, va contra els reglaments. No m'ho pots demanar, no trobaràs una altra hora. I la mort va fugir amb el cap entre les cames. No se'n va saber venir, no li havia passat mai. Merci. Ara farem una altra cançó de Convergència i Unió que es diu Guerres i Amagatall i és d'un poema